Les tres prioritats que jo considero per l'educació avui a Catalunya. Una, donar paper a la família dins l'escola. Donar un paper que li demani més comunicació, que hi hagi comprensió i que hi hagi col·laboració. En aquesta prioritat li dono tota la responsabilitat, tota, a l'escola. Les famílies són les famílies, però l'escola són les persones que es dediquen professionalment a l'escola. Prioritat 1, doncs, que l'escola es mogui cap a les famílies. Prioritat 2, més autonomia als centres. Autonomia per gestionar persones, autonomia per gestionar recursos i autonomia per gestionar currículum. Que cada escola pugui personalitzar el seu currículum amb persones compromeses amb aquest currículum, amb aquest projecte, i que tinguin uns recursos per dur-lo a terme. Autonomia de centres. I la tercera, me'n vaig una mica del món educatiu. Fomentar, apoyar, donar canxa, respectar, aupar les famílies en aquest país. Conciliar vida laboral i vida familiar no és facilitar que els nens no visquin amb els pares. En aquest país s'ha de donar més canxa, més possibilitats laborals, fiscals, el dia que surti de la crisi, però no podem repetir els mateixos errors. Ens està costant molt mèdicament, a nivell de salut mental i socialment, haver disgregat famílies, apoyar la família.